Bàsicament el que tenim són dues propostes ben diferents per portar la salut mental a l'aula, per treure-la de l'armari i posar-la sobre la taula dels joves, perquè puguin expressar dubtes, perquè puguin expressar temors, però sobretot perquè en puguin parlar amb normalitat i conèixer el testimoni en primera persona de gent afectada. Portem aquest projecte a l'aula, a tercer d'ESO, perquè precisament és a aquestes edats quan comencen a manifestar-se els primers problemes de salut mental. És un moment molt adequat per començar a treballar què és la salut mental i què significa tenir i conviure amb un problema de salut mental. És una imbricació curricular sobre el tema de salut mental. És un projecte que treballem conjuntament amb el Departament d'Ensenyament i es relaciona amb el plantejament competencial del currículum, tota la vessant de transversalitat dels diferents àmbits competencials. L'experiència al nostre centre ha sigut molt positiva. La implementació de les unitats didàctiques, com que ja ens venien donades per obertament, ha sigut molt fàcil, ha sigut molt natural al llarg de les setmanes i sobretot el que volem valorar molt positivament és la intervenció final del testimoni, on realment els alumnes van veure de primera mà un testimoni de vida i és el que va ser una miqueta de cloenda de tot plegat i el que realment els ha quedat i el que millor ells valoren. Explicarles una historia en primera persona les hace estar muy atentos y tomar conciencia de lo que les explicas. Y pienso que esta franja de edad, como he comentado, es bastante importante porque, por mi experiencia, son muy receptivos. El servei comunitari és una proposta educativa que pretén portar a la pràctica i desenvolupar la competència social i ciutadana. I ho fa a través del currículum, és a dir, a partir de les àrees del currículum, el que ha après l'alumne ho utilitza a partir de necessitats que hi ha a l'entorn, actuar sobre aquestes necessitats per intentar trobar una solució amb altres entitats que ja hi estan treballant. El projecte amb obertament és molt important, en primer lloc perquè l'alumne té en contacte amb persones, tant usuaris com a tècnics, amb un tema que potser els queda allunyat i, per tant, aquest contacte farà que coneguin i facin un aprenentatge i, sobretot, que treballant amb aquestes persones vegin que pel tema de la salut mental, treure els estigmes que puguen tenir i treballar la malaltia d'una forma normalitzada sense cap problema. Jo recomanaria l'experiència d'altres entitats perquè és una experiència que requereix un esforç, però com tot esforç després repercuteix positivament a nivell d'educació dels xavals en la salut mental i a nivell d'apoderament de les persones que participen a la nostra entitat. El valor educatiu del projecte WhatsApp és doble. Per una banda, el que volem és aconseguir treballar la competència ciutadana de l'alumnat, però a més, per l'altra també, i que és l'objectiu principal, el que volem és parlar de la salut mental obertament i trencar l'estigma, els prejudicis i els mites que hi ha entorn de la salut mental. L'objectiu final seria parlar de la salut mental i promoure que l'alumnat pugui parlar-ne lliurement sense por al que diran els altres.